Després d'una temporada plena d'èxits a nivell escolar, el Club Vallèsà de Rítmica de Cardedeu fa un pas més i s'encamina cap a la Copa Catalana. El club té actualment 37 nenes competint a nivell català i a partir d'aquest any comptarà amb 5 nenes a la Copa Catalana per poder accedir a competicions de nivell estatal. Nuestros objetivos, igual que en escolares, que aprendan, que se lo pasen bien, pero bueno, además que puedan mejorar, ya que en escolares las dificultades son limitadas y no pueden avanzar más, entonces en Copa Catalana pueden hacer dificultades más altas y pueden aprender muchas cosas que en escolares no pueden, porque no está permitido. A la competició de Copa Catalana hi participaran 5 nenes, 3 d'elles alevines i 2 júniors. Aquestes competiran de manera individual. Son las que hicieron muy buena temporada el año pasado y creemos que están un poquito limitadas en escolar. Entonces vamos a intentar que poco a poco puedan subir a Copa Catalana y poder hacer dificultades más altas que en escolares ya no les dejan. A banda de les 37 nenes que competeixen escolar, el club compta també amb activitat extraescolar de rítmica. Del seu planter surten les nenes que després passen a la competició escolar, on deixen d'entrenar 2 hores a la setmana per entrenar-ne 9, i d'aquí en sortiran les que passin a competir dins de la Copa Catalana. El nivell d'exigència per a aquestes nenes ha pujat i entrenaran 4 hores a la setmana més que les seves companyes per poder encarar la Copa Catalana i arribar a classificar-se a la final d'un possible campionat d'Espanya.